Crec que fa molt bé de ser optimistes. Fixi's, l'optimisme ens ha dut fins aquí. Si no haguéssim estat optimistes, doncs probablement moltes de les dificultats que hem trobat i de les que trobarem no hauríem tingut aquella convicció per superar-les, perquè sense optimisme efectivament no es poden donar ni garanties ni tan sols esperança a la ciutadania. Vostè demana una cosa que té raó, és a partir d'ara crec que toca que coneguem tots els detalls. Jo ja li avanço que a finals d'aquest mes de juny, com molt tard principi de juliol, crec que serà més a final de juny que no a principi de juliol, presentarem tots els detalls tècnics i legals que avalen que el referèndum es farà amb totes les garanties. Vostès saben que hi ha alguns detalls que hem d'acabar de consensuar, són serrells, però que en qualsevol cas la voluntat del govern és poder presentar a tothom, especialment a la ciutadania, tots els detalls tècnics i legals perquè tingui l'absoluta certesa que el seu optimisme està ben fundat. Moltes gràcies.